Hola, sóc Delfí Solsona, responsable de la secció de postres del restaurant Les Roquetes, i avui us presentarem el mil fulls de nata amb fruites del bosc. Per fer aquest plat necessitarem pasta de full, una mica d'ou per sucar la pasta de full, fruites del bosc naturals, nata per muntar i sucre glaç, que en aquest cas farem servir en lloc de sucre normal perquè ens junta millor a l'hora de muntar la nata. Acompanyarem amb un gelat de pistatxo. Començarem preparant el mil fulls. Per això agafem una planxa d'hojaldre i la recobrirem d'ou abans d'enfornar-la. Esperem que el forn cogui el nostre mil fulls, aprofitarem per muntar la nata. Per això d'aquí barrejarem el sucre glaç amb la nata i ens dedicarem a muntar enèrgicament amb moviments envolvents. Bé, ja tenim la nostra nata muntada, i ara el que farem és barrejar-la amb els fruits del bosc, amb moviments envolvents però sense ser violents per evitar que la nata se'ns desmunti. Un cop feta aquesta operació, i després d'haver deixat arrofegar una mica el mil fulls, l'obrirem pel mig i ens disposarem a emplenar-lo de manera que ens quedi nata i fruits per igual. Un cop fet això, podem començar l'emplatat del plat. Col·locarem la part de baix del mil fulls i el cobrirem amb la part de dalt. Ja un cop emplatat, ens podem dedicar únicament a guarnir el plat. Acabarem amb unes fruitetes i unes fulles de menta per donar algo de color. Bé, aquest ha sigut el nostre plat des del restaurant Les Roquetes. Esperem que us hagi agradat i fins la pròxima.